Bé, ens trobem a Calldetenes per parlar de muntanya i aventura, l'edició d'enguany del 2020, que crec que arriba a la quarta. Per parlar-ne tenim aquí amb nosaltres amb en Gil R. Hola, bona tarda. Hola, Gil, tu formes part del centre excursionista, oi, d'aquí del poble? Sí, correcte. Som una colla que estem fent activitats de muntanya. El club ja fa uns 25 anys que està, diguem, en marxa. Què passa? Que aquests últims anys ja hem entrat una colla de joves i, bueno, ja hem donat una embranzida. Un festival, diguem, ja sé, que les comparacions són odioses i a vegades, doncs, parlar del cinema de muntanya de Torelló, comparar-lo amb aquí, no és el més correcte, no? Però perquè la gent ens entengui una mica, ve ser això, no? Sí, podríem dir que és un festival de cinema de muntanya com el de Torelló, amb un tamany potser reduït. El que passa que podríem dir unes coses i entre d'altres és que és entrada gratuïta i tens unes pel·lícules que són, podríem dir, de la mateixa gamma que els de Torelló. A més, hi ha una altra cosa que ens posa en cartell i és que tots els protagonistes els tindrem aquí presents a l'escenari, al qual tothom podrà els hi preguntar coses o podrà prendre amb ells alguna cosa o saber més de la seva vida. Al principi deia que aquest any és la quarta edició, però no és ben bé així, no? Perquè ja porteu, diguem, uns quants anys d'experiència. Clar, de fet, ara l'hem anomenat així, el Camac, el fem al Teatre Auditori del Poble. El que passa que ja fa molts anys, després de l'estiu, doncs, entre nosaltres, els membres del club, sí que ens passàvem, doncs, les coses que havíem fet, les activitats que havíem fet de muntanya, fins que un dia, doncs, vam decidir fer-ho una mica més gros i convidar gent de fora. Aquest dia va ser quan vam venir aquí al teatre i vam anomenar-lo, doncs, el Camac. Que encara, doncs, li haver d'afegir la paraula internacional, no? Perquè ja venim gent de fora. Sí, correcte. Aquest any hi haurà la participació d'en Tomàs Franchini, que és un alpinista de les Dolomites, d'Itàlia. L'any passat venia l'Antoine, que era francès, de Chamonix. També han vingut companys del País Basc. Vull dir, amb això mateix dono importància en el fet que, tot i no ser potser com el de Torelló, doncs sí que tenim gent d'arreu o de diferents països i que ens hi dona importància. La primera sessió començarà el divendres 21. Sí, exactament, serà el proper divendres i comencem amb un plat fort perquè ens vindrà en Tomàs directe de les Dolomites. A més tindrem també en Genís Sapadeu, un alpinista reconegut a nivell català, també podem dir espanyol, i a més una pel·lícula de dibuixos animats que es diu Via Crucis. Després, el dimarts 25 i el dijous 27 també teniu activitat. Sí, cada any anem afegint alguna cosa més i aquest any una de les coses que afegim són aquestes dues activitats que completen, doncs, entre els dos divendres d'aquesta setmana. Una és la presentació d'un llibre que ens ve en Jordi Cruz i ens explica Tres nits de torb i un cap d'any, de la tragèdia que hi va haver-hi fa uns anys al Balandrau. I a més convidem els companys de Sos Costa Brava, que la idea és fer com una xerrada de debat sobre defensa del territori, medi ambient, etc, etc. I finalment això acaba el divendres, dia 28. Sí, l'últim divendres, que serà el de clausura, tenim tres pel·lícules més. Estem parlant també de pel·lícules de gamma alta, Sweet Home Katmachatka, dels companys de Himalayski. Tenim també en Miquel Mas, que ens ve a passar una pel·lícula de Torres del Peine. I finalment uns companys d'aquí a Calldetenes, d'Osona, que ens presenten, doncs, les seves aventures a Madagascar. I entremig de tot això també hi teniu una exposició, aquest any, diguem, una exposició de còmics de muntanya. Sí, correcte. Amb quatre il·lustradors coneguts a nivell català, ens presenten, doncs, els seus còmics a través d'imatges que tindrem exposades al llarg de tota la setmana aquí al Teatre Auditori, i, bueno, que seran a l'abast de tothom que vingui aquests dies. Molt bé, doncs ja només ens queda que tu mateix t'adrecis a la càmera i convidis a la gent a que puguin gaudir de tot plegat. Doncs aprofito, i tant, us convido a tots, i a més cal afegir una cosa, que l'entrada és totalment gratuïta, a diferència d'altres festivals de cinema, i això, que tenim pel·lícules i convidats de gamma alta o molt alta, o sigui que esteu tots benvinguts. Molt bé, moltes gràcies, Gil, i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres, doncs, ho deixem aquí. Tornarem amb alguna altra activitat de les moltes que es fan habitualment a la nostra comarca.